Arrenquem aquest dijous cultural i ho fem parlant dels capgrossos que tancaven temporada aquest diumenge amb la Diada Mariona Galindo. Lora, benvinguts al president de Cap de Colla, Guim Afonso, Víctor Pallarol. Moltes gràcies. Tancàveu diumenge amb una molt bona actuació, una tripleta màgica, una molt bona actuació en si mateixa que posa la cirereta del pastís d'una temporada, no sé si diríeu que excel·lent o notable. Menys segurament no anirem cap avall. No, extraordinària. Extraordinària, no excel·lent, extraordinària. Sota una temporada que jo crec que hem assolit les fites que segurament no ens imaginàvem que haguéssim pogut fer, ni a començament de temporada ni després del 8 de setembre. Sí, com diu en Quim, la temporada és d'una nota molt, molt, molt alta. Tocant l'excel·lent, sempre ens hem quedat alguna cosa per fer, però bueno, és feina feta per l'any que ve i que acaba sortint, però molt, molt, molt contents. Si hi ha algú a casa que digui, ostres, mira, estan contents, cofois i estan posant una mica més flac a formatge a les dades, tenim dades. O sigui, el que farem ara, això no ho sabíeu, però ens aixecarem, vosaltres no cal, podeu quedar tranquil·lament perquè tenim unes dades, algunes de les dades que reflecteixen aquesta temporada, perquè la gent vegi que no exagereu gens ni mica, que la temporada ha estat excel·lent o extraordinària. I és que, i només són algunes, començarem amb unes comparatives amb el 2022, perquè Castells Bàsics de 9 heu passat de 2 a 13 castells aquesta temporada, castells de gama extra de 0 a 2, els que vau fer ara fa molt pocs dies a Girona i a Vilafranca, i per exemple, 2 de 8 en Folrac d'aquesta temporada, heu passat de 0 a 11, la qual cosa indica moltes coses. No ens quedem aquí, i és que si analitzem una mica més aquestes dades que tenim, per exemple, dos rànquings que hi ha, no? La posició del baròmetre casteller, heu passat de la 9a a la 6a posició, per tant, heu pujat 3 llocs, i si ens fixem en un altre, que és el del portal casteller, en aquest cas, 2 també coincidint en aquesta 6a posició. En aquest cas, consideren que heu fet un creixement del 172% respecte a ara fa un any. Més dades, sou la quarta colla amb més castells descarregats el 2023, però aquesta dada s'entén molt bé amb la següent que veurem a continuació, i és que no només això, sinó que sou la primera colla entre barem de castells descarregats i castells caiguts, perquè n'han caigut exactament 0. No hi ha hagut cap castell que aquesta temporada hagi caigut. I una dada ja per la història és que aquest 3 de 9 en folre de diumenge, el que ara comentàvem, un dels que es va fer, és el castell bàsic de 9 pisos, número 100 de la història dels capgrossos. I n'hi ha més, però ens hem quedat aquí per no atabalar molt amb les xifres, però aquestes són les més destacades i aquí demostrem que no exagereu gens ni mica, que suposo que vist en revista i en perspectiva penseu, ostres, déu-n'hi-do, tot el que s'ha fet en una temporada. I tant, i tant. Jo crec que de totes aquestes, si em permets, Víctor, del que més m'agrada, més enllà del rànquing, que és una cosa que és discutible, el fet que tots els castells han sigut descarregats, això indica la feina feta i la manera de fer de capgrossos, que és no tirem un castell si no estem convençuts que aquest castell es descarregarà. És el que ens fa sentir més contents, jo crec. De fet, diumenge vam tenir un exemple que vau mirar si anàveu a carregar, pensem-ho, i aleshores quan es carrega, Víctor, es fa perquè la consciència és que el carregueu i el descarregueu. Sí, al final el que deia en Quim és un reflex d'aquesta mentalitat capgrossa que tenim, no? I és que nosaltres sempre el primer que primordiem és la seguretat del castell i el més important és no caure. Ho deia el mateix diumenge en declaracions dels vostres companys. Al final una caiguda sempre et porta problemes. Encara que sigui una caiguda tova, que diem, sempre hi ha algú que surt tocat, sempre hi ha algú que psicològicament li acaba afectant, has de fer canvis d'estructures i això ja t'acaba dificultant tota la feina posterior. I jo per mi és la gran dada de la temporada, el tema de les posicions del baròmetre, etcètera. Bueno, està molt bé, que també m'agrada veure que la colla puja posicions, però a mi no hi acabo de creure en aquests rànquings. Però bueno, jo per mi la gran dada de l'any és aquesta, això i com hem pujat en número de castells, que evidentment és el que buscàvem al principi de temporada. Són una bona pila de castells. Sí, però és que al final és el que volíem al principi de temporada. Vam dir que la colla havia de recuperar l'ambició i aquests són els números d'una colla ambiciosa. I és cap aquí cap on hem d'anar, perquè menys que això els capgrossos no ho podem fer. Hi ha una dada també que no hem col·locat, però que sí que en tinc algunes aquí, i és que part de l'èxit també se situa en la feina de tota la temporada. Ara, clar, ens quedem amb el colofó final, però, per exemple, hi ha algunes dades, que és que el primer castell de 8 pisos, que vau fer el 4 de 8 del 2023, va arribar en aquest any el 19 de març, quan l'any passat ho va fer el 22 de maig. I això ho anem veient de forma repetitiva, que heu començat més d'hora a fer castells més grans i que, per tant, demostra com va bé vau començar
i com de bé vau acabar el 2022? Jo crec que això és un tema molt important. És a dir, aquest any s'ha fet moltíssima feina, però una part d'aquesta feina s'ha d'agrair a la feina molt més, molt menys vistosa que es va fer tot l'any passat. I l'any passat veníem de 2 anys d'aturada absoluta. Per tant, posem en valor el que s'ha fet aquest any, però reconeguem també la gran feina que es va fer tota la temporada passada. Aquí volia anar, Víctor, perquè el 2022 va fer 5 castells de 8. També això és molt important, perquè no vens d'un castell de 6 o de 7 i passes a un castell de 9 d'un dia per l'altre, sinó que el 2022 potser no és tan lluït, però que hi havia una feina molt important a fer, unes bases a assentar per poder arribar a fer aquest 2023. Bueno, són temporades completament diferents. Ja l'any passat l'iniciem amb moltes baixes a nivell de tronc, moltes baixes a nivell de canalla o canalla nova que s'havia de tornar a formar, i ara aquest any el comences amb tota la feina prèvia. Sí, hi ha molta gent dins de la colla que ha dit coses sobre la feina de l'any passat, però jo només puc agrair-los a tota la gent que l'any passat, i començant per en Ferro, per l'Oriol, que va ser el valent que es va agafar i quan ningú volia es va presentar ell, jo li agraeixo tota la feina que va fer, perquè es va fer moltíssima feina. I aquests números s'entenen en gran part per aquella feina i perquè venim d'on venim, i també s'entenen per això. Hi ha també un pilar important, que és aquest pilar de 6, si no vaig errat, impulsat per l'R, per tant, no és un castell de gama extra, no és aquells que brillen més, però per vosaltres té un component emocional, emotiu, molt important, i també l'heu pogut dur a plaça, i tampoc fa tant que l'heu pogut aconseguir portar també. Bueno, el pilar és... O sigui, hem fet dos pilars i els dos són completament diferents, no? El primer, com deies, per Santes, molt impulsat per la R, perquè era un pilar completament renovat, i on a dalt el quart anava la R, que portava molts anys assajant-lo, ja des que estàvem els Joel en Martorell, imagina't si fa anys, i ha lluitat molt per fer-lo, o va lluitar molt per fer-lo, i bueno, se'n va anar amb la tranquil·litat d'haver pogut complir un dels seus somnis castellers, i aquest segon pilar, que el vam fer per la Diada de Tots Sants, que després del que deia en Quimo, que va passar el 8 de setembre, doncs era un pilar molt emotiu per la colla, era com tancar una miqueta el cercle i tancar una miqueta aquest procés de dol que hem anat vivint, que no s'acabarà mai de tancar, perquè al final ho he dit més d'una vegada, que la R ha deixat una buidor molt gran dins de la colla i serà difícil d'omplir-la, però bueno, com a mínim hem pogut tancar una miqueta el cercle, jo crec. Sí, sí. Estic absolutament d'acord amb això que diu. Vull dir, era una manera preciosa de fer un homenatge a la R. Hem parlat molt de dades, d'objectius. El que també hem vist, ja ho comentàveu també una mica, però és la recuperació. No diria que de la il·lusió, però sí de l'orgull de ser capgròs, de dir, escolta, podem fer coses grans, les podem tornar a repetir, perquè ja les havíem fet. Portem una feina de treball molt important. Aquí és evident que com a cap de colla hi ha una part important, però també a nivell de presència, dir, escolta, som els capgrossos, som capaços de fer coses, si ens ajuntem i treballem junts, amb el vostre mateix lema, doncs escolta, si ho anem fent mica en mica, ho acabarem aconseguint. Sí, jo crec que des del començament era un dels objectius que ens havíem marcat, no? Recuperar aquesta autoestima, aquest creure en nosaltres mateixos i el portar aquest orgull a totes les places on anem. És a dir, una colla que té 27 anys, que ha fet el que ha fet, té suficient base per seguir creient en si mateixa. I aquest any, a més, ho hem vist quan hem anat a places i absolutament totes les colles estan admirades de com fem les coses. Aleshores, si tothom ho diu, segurament és que fem les coses relativament bé. Que les podem fer millor? Segur. Que hauríem de ser més gent a l'assaig? Segur. Que farem campanyes perquè vingui més gent? Segur. Però quedem-nos amb el que tenim i valorem el que hem fet i pensem com podem fer-ho millor. Però jo crec que està molt bé aquest orgull, recuperar aquesta autoestima. Sí, sí. Acaba temporada, però cal pensar en la propera. Us plantegeu seguir en els vostres respectius càrrecs? Sí, bueno, hem de canviar cosetes perquè jo seré pare el mes d'abril, així que sí, estaré al davant, però bueno, hem de buscar reforços, però sí, estaré al davant. I espero que en Quim també, perquè si no, serà fatal. En principi, diguem, el projecte era 2 anys, i per tant hem passat el primer, ara estem de vacances, doneu-nos una setmana o 10 dies de vacances, però sí, és cert que nosaltres, la colla, sempre ha de passar anualment per la revàlida de l'assemblea, i per tant, l'assemblea valida si ho considera la feina feta i valida si ho considera el projecte que tornes a presentar. Per tant, ens sotmetrem a l'examen de l'assemblea i si l'assemblea decideix que sí, continuem un any més. Sí, de moltes ganes, a més a més. Fa un any veníem d'aquest 2022 que explicàvem, hi havia uns reptes pel 2023, s'han assolit.
però no teniu prou, i de fet aquí el cap de colla ja ha dit m'està molt bé tot el que hem fet, però aquí hi ha reptes per cara a l'any vinent, coses que no hem pogut acabar, que hem assajat i que han quedat allà. Què hem de fer l'any que ve? Quins són els reptes? Bueno, és que al final quedaria fatal si haguéssim complit uns objectius i ens conforméssim amb això, perquè tot el discurs de l'ambició que t'he comentat i que porto repetint-li la colla des de principi de temporada seria un discurs buit. Hem de ser ambiciosos i hem de voler més. Està molt bé, avui ara dèiem que 13 castells de 9, 2 games extra, 2 torres de 9, hem de seguir sumant números. Jo crec que ens hem deixat alguna cosa per fer, el 9 de 8 ens ha quedat allà pendent, el 5 de 9 li hem anat tornant a veure la cara aquests dies, aquests últims dies de temporada, i segurament si la temporada s'hagués allargat un parell de setmanetes potser hagués acabat sortint a plaça i tot. Hem d'anar tirant cap aquí, seguir ampliant gamma i començar a obrir nous reptes i nous horitzons. Va haver-hi una època que un boig ens va dir que podíem fer la torre de nou i ningú se'l creia, i la vam fer, i jo vaig dir-li l'altre dia a la colla, li vaig dir a l'alcalde l'altre dia al dinar, Mataró és una ciutat de 10 i es mereix una colla de 10, i jo crec que aquesta colla comença a estar preparada per assumir aquest repte. No sé si serà l'any que ve, no sé si serà d'aquí dos, però que hem de començar a treballar cap allà, i des d'aquí li demano a Mataró, a la ciutat de Mataró i a les institucions que ens ajudin en tot el possible a agafar gent i a sumar esforços per aconseguir-ho. Estan molt bé, Víctor, els pilars, les torres de 9, però un 3 a 10, Folre, Manilles, massa agosarat encara per l'any que ve, ens ho podem començar a plantejar? Ens ho podem començar a plantejar, és agosarat per l'any que ve segurament. Ara, aquesta colla m'ha sorprès molt a mi aquest any també, vull dir, hi havia coses que no les veia possibles i les hem fet, és agosarat per l'any que ve, però hem de començar a treballar perquè aquests castells no surten en dos dies. Per l'any que ve segurament el que hem de fer és descarregar els passos previs, tornar a fer la torre de 9, i si la podem fer per Santa és millor que millor, fer el 5 de 9, fer el 9 de 8, i començar a treballar en aquest tipus de castells que és cop on ha de créixer la colla. Tot i així no ho l'has cartat, Quim? No, és que jo el conec, el pare fa molts anys que el conec, jo agafo futbol amb en Quim, el meu fill, i el conec, i sé que és una persona ambiciosa, però que a més ho lidera molt bé, ho lidera molt bé. Per tant, si ell s'ha posat entre cella i cella anar cap al 3 de 10, anirem darrere seu. Posarem, o sigui, des de la Junta posarem tots els elements perquè la gent vingui a assaig, perquè la gent vingui a plaça i puguem anar cap a aquests objectius. Sí, sí, farem tots els impossibles. Buscarem gent sota les pedres, si fa falta. Ho veurem d'aquí uns mesos, a l'hostal com des que ens m'ha nascut. Gràcies per ser avui amb nosaltres una vegada més. Enhorabona per aquesta temporada, que l'hem explicat en xifres, però l'hem viscut setmana rere setmana, diumenge rere diumenge o dissabte rere dissabte, a places catalanes i també, evidentment, a les nostres. Molt bé, moltes gràcies un cop més per convidar-nos. Moltíssimes gràcies. Parlàvem de castells, però ara també parlarem d'activitats que tindrem a partir d'aquests propers dies, en tindrem bastantes, i amb la primera que ens volem centrar, perquè ja som de fet amb nosaltres, és amb la 20a Setmana Cultural de Cerdanyola. Qui ens ho explica és la Isabel García, de l'Associació Cultural de Cerdanyola, i la Laura Lorenzo, que és una de les rapsodes que podrem també escoltar, no només el cap de setmana, sinó crec que avui també una mica. Benvingudes al Mataró al Dia. Gràcies. Parlem d'una 20a Setmana Cultural plena d'activitats. Plena, pleníssima. M'ha costat molt, al final he dit, ja m'ho diran elles, perquè hi ha moltes activitats, mira, un full sencer d'activitats. Bueno, doncs començarem pel divendres, que és la inauguració, i bueno, aquí tindrem el que és la inauguració, el que és una exposició de pintura i fotografia a l'Espai Gatassa, al carrer Montserrat Quadrada. Servirà per inaugurar, diguéssim, la setmana. Sí, això mateix. I llavors, una vegada que s'hagi fet la presentació i tot això, llavors baixarem a baix, al teatre, i una de les nostres poetisses presentarà el seu quin llibre de poesia. Això serà la inauguració del divendres, dia 10. Passem al dissabte, dia 11. No les podríem explicar totes. Ah, vale. Fem com un parell de dissabte i un parell de diumenge, les que dius, mira, no ens ho podem perdre de cap de les maneres. Diumenge segurament una de les... Sí, no, sobretot, sí. Bueno, llavors, el dissabte fem una passejada que anem tot el barri, fins al Camp Palauet. Amb en Víctor Higos. Sí, amb en Víctor Higos, això mateix. El diumenge, dia 12, farem partides d'escacs, llavors farem la penjada de poesies al carrer, que és una cosa molt maca que la fem ja diversos anys, i després farem, com una cosa especial, es farà una jornada de pintura ràpida a la mateixa plaça Illa Cristina, conforme hi ha uns pintors que vindran a fer pintura ràpida.
A veure, doncs sí, el carrer ja està. Llavors, el dia 18, sobretot, això és per la 20a setmana cultural, tenim un concert a càrrec de la Primavera per la Pau. És molt important, ho tenim a l'església d'allà del barri. Una Primavera per la Pau, que dissabte passat celebrava aquests 40 anys, i ara els tindrem en aquesta setmana amb vosaltres. Això mateix, que serà el dissabte a les 18 hores. Llavors, dimarts, la taula rodona, que aquí vindran dos professors del Terna Campus, perquè això ho hem preparat perquè sigui de la intel·ligència artificial. I llavors vindran dos professors, una per la taula rodona i una altra pel següent dia que fem un cinefòrum. Però sempre la taula rodona i el cinefòrum ho fem a les dues, o sigui, que sigui el mateix tema. Llavors, després del cinefòrum hi haurà una mica de col·loqui. Dijous, nit de playback, divendres, nit de teatre, el dissabte següent hi ha jocs pels nanos a la plaça... No, aquí serà la plaça 11 de setembre, a càrrec del casal dels nois joves d'allà. Llavors, la nit de la poesia, que és una cosa que és molt maca, que la fem molt maco, i llavors el diumenge serà la festa de Cloenda, que és quan vindran les colles geganteres, tothom, i allà al parc de la Cerdanyola farem el vermut que fem cada any per tothom que es vulgui apropar per allà. Mentre me l'has explicat, Isabel, de fet ho podem veure, hem anat també veient tot aquest reguitzell d'activitats. A mi que em crida l'atenció són dues coses. Primer, les moltes activitats que feu, però segona, la varietat d'activitats, perquè és que hi ha propostes per a tots els gustos. A veure, és que l'associació cultural el que vol és fer una mica la cultura a l'altura de totes les coses que podem, dintre del que som l'associació cultural. I llavors procurem que la gent estigui distreta i que vinguin als eventes, d'acord? És el que nosaltres d'això. El que també volia ensenyar un momentet és el cartell que ens han fet. El cartell, mira, justament ara l'estem veient. Sí? Per tant, aquest és el mateix que estem veient ara en imatges. Sí, sí, sí. És un cartell molt maco que ens ha fet el Rubén Bravo, que ens ho fa cada any. És un dibuixant molt maco i un noi molt maco, i ho fa sempre tot de franc. També aquí no treballa ningú per calés, tothom ho fa de franc. I bé, doncs això és la setmana nostra cultural. I esperem que hi hagi moviment i que la gent acudeixi als eventos i tot això. Estem molt contents perquè aquest any són 20 anys ja, són 20 anys els que portem, i 20 anys fent cultura pel barri. És un barri molt multicultural també, i bé, doncs aquí estem. És un bon aniversari perquè si això no funcionés no arribeu als 20 anys. Això mateix, això és seguríssim. Lluitem tot l'any perquè això surti bé i perquè en 20 anys anem, el que torno a dir, explicant una mica de cultura pel barri. El nostre objectiu és aquest, que hi hagi cultura al barri. I bé, doncs treballem tot l'any per aquesta setmana cultural. Justament aquí demostra que el barri ha molta cultura i que vosaltres feu una gran feina, perquè això pugui acabar-se exemplificant en una setmana, que és complicat, sembla molt fàcil des de fora dir, mira, una setmana, escolta, hi ha molta feina darrere, molts mesos de preparació. Ni tens ni idea. Jo avui m'he quedat sense bateria del mòbil i aquest dematí l'he carregat al màxim. I així porto tota la setmana. I tots els companys, igual, perquè aquí treballem tots els companys de l'associació cultural, i pensa que ja són molt grans tots. Aquí no hi entra gent jove. I jo des d'aquí vull fer una crida, que vingui gent, que ens reemplaci, que ens anirem morint i no quedarem. Ja hem d'arribar als 40 anys de Setmana Cultural. Ara que porteu aquests 20 anys, que és un molt bon aniversari, ha de continuar aquesta proposta al barri. Això és el que volem i el que intentem. Per això demano, jo des de tots els llocs que vaig, demano que vingui gent jove a l'associació. I no sé què més explicar-te. Parlem amb la Laura també, perquè justament una de les propostes que tindrem és, si no vaig errat, aquest diumenge. I és una d'aquestes opcions que també podem tenir una mica. Expliquem-nos com anirà per la gent que vulgui venir també a veure-us. No, la nit de la poesia és el dissabte. El dissabte. El dissabte que ve. El dissabte dia 18. El dissabte dia 18 és la nit de la poesia. Això es fa al casal de la gent gran de Cerdanyola, que també està allà al carrer a prop de l'Espai Gatassa, i es farà allà, al gimnàs. No, no, al mateix bar, al mateix bar, perdó. En la vostra casa, Laura, com ho estàs preparant això, perquè surti tot a les mil meravelles? És muy bonito como lo preparamos, ponemos mesas individuales, la gente se sienta alrededor de las mesas, vamos diciendo poesías y a media parte ofrecemos una copita de cava con un poquito de galletas o algo así, entonces eso hace muy ameno
el ratito de poesia, sí. Clar, està molt bé perquè d'una banda la Isabel ens explicava com a associació tota la feina que feu, però la Laura és una d'aquestes persones doncs, que fa possible aquesta setmana cultural i que la vius des de dins i que la prepares també des d'aquesta vessant de poder doncs, arribar a aquest certamen doncs, amb alegria i també amb bona preparació i ens explica com és el dia a dia per dins. Sí, és molt maco. A mi m'agrada molt i la nit de la poesia, sobretot, i del teatre, la disfruto mucho, bueno, disfruto toda, pero especialmente me gusta mucho la poesía, no escribo, solo recito, pero puedo decir que desde niña lo llevo dentro, esto me encanta. Es que la Laura es una gran rapsoda, sí, no escribe, bueno. Pero lee nuestras humildes sí. poesías que las hace buenas. Sí. Laura hace buenas las humildes poesías, bueno, recitando. Me tienen que llegar un poco a mí y me gusta mucho desde chica. Bueno. Avui ens en portes una. Sí. Doncs escolta, tot teu. Sí, muy bien. Pues el título de este poema es Luto en Granada y la poeta es esta, o sea, la poeta es Isabel García García, o sea que todo queda en casa. Y dice así. Granada, hechizada por el cante jondo gitano, por sus cuevas en caminos embarrados y por sus calderos colgantes en sus candentes hogueras. Tierra moruna que canta y baila a la luz de la luna. Ciudad presidida por la fortaleza mora que sus ancestros llamaron la Alhambra. Tierra que nos dio y nos robó a un joven poeta por excelencia en tiempos de una España revuelta. Hombre de ideas liberales, a pesar de haber nacido en cuna de plata, de exquisita sensibilidad, y que amó a quien le dio la gana, y esa fue su perdición, decir a quién amar y decir siempre la verdad. Luchó siempre Federico, con su pluma y un papel, jamás usó la violencia que utilizaron contra él, pero lo que él escribía a muchos no convenía y con infinita crueldad lo mandaron a aniquilar. El generalife tembló ante el lejano estruendo de balas. Han matado a Federico, llora clamando Granada. Los gitanos se callaron, ya solo gimen sus cantos para no irrumpir en llantos. Las gentes llanas del pueblo han quedado sin respiro. Saben bien lo que han perdido. Han matado a Federico, han matado un buen amigo. El Sacromonte cayó, pues nunca más escucharon las pisadas en los charcos de aquellos zapatos blancos los que calzaba Federico cuando hasta allí subía a compartir con gitanos unos vinos y unos cantos. Las pobres flores del campo aún lloran asustadas, pues hubieron de presenciar cómo su cuerpo se abría traspasado de metralla. Cegaron pronto tu vida, amigo, pero descansa tranquilo, que la misión que trajiste es el día que te parieron, de sobra la has cumplido, pues en tu muerte ha ocurrido lo que ocurre siempre cuando la historia con sangre se graba, que nos dejaste una herencia que perdurará por siempre, mande quien mande en España, nadie sabe dónde estás. Nadie donde te enterraron, pero yo sé que tu tumba tiene que estar en Granada, donde las flores del campo sigan perfumando tu alma, y seguro que será a la sombra de un buen pino, pobladito de ruiseñores gitanos que te seguirán cantando y a cambio solo te pidan que les sigas recitando. És la Laura Lorenzo que ens ha portat aquest petit fragment del que podrem veure el proper dia 18, ara sí que ho dic bé, aquest dissabte, no l'altre, en aquesta mostra cultural. Gràcies per ser avui amb nosaltres i per portar-nos també aquest poema en directe. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. I nosaltres el que fem ara és parlar d'una exposició que hem pogut veure al Museu de Mataró, l'hem pogut anar a veure i el que volem fer ara és també portar-la en aquest dijous cultural.
Avui hem vingut fins a Cal Arenes perquè Mataró és el penúltim municipi en acollir la mostra itinerant Història de les Mans del programa d'Arts Visuals de la Diputació de Barcelona. Per comentar-la i perquè ens expliqui les seves interioritats, tenim amb nosaltres l'Alexandra Laudo, que és la comissària d'aquesta mostra. Alexandra, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres i comentar aquesta exposició. Moltíssimes gràcies a vosaltres per l'interès. Primer de tot, és una mostra que dèiem que és itinerant, que té mostres del Museu Nacional d'Art de Catalunya, però explica'ns, Història de les Mans, què relata? Què ens vol explicar? Doncs vol parlar sobre la nostra relació tàctil amb el món i sobre com les mans estan presents en l'essència d'allò que ens defineix com a humans, en tantes activitats que conformen el nostre dia a dia, però que també l'han conformat al llarg de la història. No? Si pensem en les mans estan presents en l'àmbit del treball, però també en l'àmbit de la comunicació, també en l'àmbit dels afectes, també en l'àmbit de les cures. I a través de les mans, d'un element corporal, podríem pensar en tot allò que ens ha definit i ens ha constituït socialment, individualment també, com a persones. És una mostra molt eclèctica perquè combina tècniques, combina estils i també obres contemporànies, però també de segles des del 13 al 15 fins al 20. Explica'ns una miqueta com heu fet aquesta selecció. Clar, l'obra parteix de la idea justament de contraposar obres d'artistes actuals, d'artistes contemporanis, amb obres històriques de la col·lecció del Museu Nacional d'Art de Catalunya. I aquest diàleg l'hem establert sense tenir en compte doncs, cronologies, evidentment, però tampoc sense diguem-ne, fer distincions més disciplinàries o més de format. I per tant, hi ha àmbits, perquè tota l'exposició està organitzada en 9 àmbits temàtics, doncs hi ha àmbits on podem trobar doncs, un vídeo al costat d'un dibuix fet en llapis o un frontal d'altà del segle XIII, com per exemple tenim aquí, doncs amb un collage o amb una obra gràfica d'on tenim muntades doncs, del segle XXI. Tots dos, però, estableixen un diàleg pel que fa doncs, les mans i el seu ús, en concret, en aquest àmbit, en el que és el context de l'autoritat i del poder i de la seva expressió en l'esfera pública. En aquest cas trobem, per exemple, doncs, una selecció de mans de mandataris i polítics que l'artista, Antoni Muntades, va retallar d'imatges de la premsa i per tant ens parlen d'aquestes relacions entre la construcció d'un discurs ideològic i la seva representació a través de la gestualitat i del cos en l'esfera dels mitjans de comunicació. Però si ens hi fixem, hi ha moltes mans que tot i ser doncs, de gent que està parlant i que està dirigint doncs, als mitjans de comunicació, al públic, etc., en ple segle XXI, també tenen paral·lelismes o afinitats amb mans, per exemple, que trobem doncs, en aquest altar de la segona meitat del segle XIII. És un frontal d'altar que ens explica algunes escenes de Sant Climent i on tant trobem, per exemple, doncs, mans en posició de súplica, en posició de res o en posició de benedicció, com també altres mans doncs, que fan referència doncs, a l'autoritat, a mans, per exemple, de soldats que agafen espases i, per tant, ens conviden a pensar en la relació entre la mà i l'agressió, etc. etc. Alexandra, tot això ho podrem veure i ho explicaràs també a la inauguració, perquè ara esteu encara una miqueta en muntatge. Totalment. Veiem algunes coses encara fora de lloc. Acabant de muntar l'exposició. Però aquest dissabte tu mateixa dirigiràs una visita guiada a través de la mostra. Sí, inaugurarem l'exposició i tot seguit farem una visita comentada on parlarem de cada un dels àmbits i de cada una de les peces doncs, amb més detall. M'agradaria destacar també que aquí a Mataró ha sorgit una segona exposició a partir d'aquesta primera, no? Sí, a cada municipi on l'exposició ha itinerat, l'exposició s'adapta a l'espai en concret, però les obres sempre són les mateixes. I ens agradava que hi hagués alguna cosa diferent a cada lloc, més relacionada d'una manera directa amb el context.
Als municipis on ha anat, doncs, hem convidat alguns artistes locals a presentar una obra en el marc d'aquesta mostra. En altres casos hem destacat un objecte, una obra de la col·lecció local, però a Mataró és el primer cop en què no, diguem-ne, la proposta no és tan commesurada com centrar-nos en una obra o en el treball amb un artista, sinó que hi ha tota una exposició que amplia i alhora doncs, complementa i enriqueix aquesta gran exposició de història a les mans. En aquest cas es pot veure al MAC, a la presó, ben a prop d'aquí, per tant en un moment es poden veure totes dues i es veu sobretot obra de Mataró i de la comarca. Hem fet un exercici similar al que hem fet a Història de les Mans. Si aquí hem agafat obres del Museu Nacional d'Art de Catalunya i les hem contraposat o fet dialogar amb artistes doncs, actuals, allà hem agafat tres obres del Museu de Mataró i hem convidat a tres artistes a que establissin un diàleg amb aquestes peces. Totes les obres d'aquesta exposició presenten algun significat rellevant pel que fa doncs, a aquests temes que també comentem en aquesta altra exposició d'Història de les Mans, és a dir, qüestions que tenen a veure amb el tacte, amb el cos, amb les mans i el seu significat, amb la gestualitat, però en aquella exposició el que passa és que les tres obres doncs, provinents del fons històric d'alguna manera ens parlen d'aquestes qüestions des d'una mirada que té molt a veure amb l'hegemonia del patriarcat o de la mirada masculina i de les autoritats una mica com relacionades amb aquesta configuració dels poders patriarcals. I les tres artistes que han estat convidades a participar, totes elles dones, s'aproximen doncs, a aquests temes, a temes com per exemple doncs, la vulnerabilitat del cos, les amenaces a les quals pot estar sotmès el cos de la dona, o els treballs de cura i d'afecte, l'expressió de l'amor a través de les mans i de les cures en el marc de la família, i ho fan doncs, des d'una perspectiva doncs, més feminista i des d'una sensibilitat diguem-ne que respon i contesta i qüestiona doncs, aquesta altra que s'expressa en les obres de la col·lecció. Tenim molt poquet temps, però no volia acabar sense esmentar una obra en la que Televisió de Mataró i en els altres municipis les altres televisions locals tenen un paper molt important perquè es pot veure a través de la pantalla, ara mateix la podrem veure, una obra que s'havia pogut veure en sales d'exposicions, però és la primera vegada que es pot veure a través de les televisions, com va ser voluntat de l'artista. No? És un treball d'Antoni Abad que forma part d'un cos d'obra més extens que es diu Mesures Menors, en el marc del qual ell utilitzava les seves mans per mesurar coses, no? Coses com podrien ser una distància, però també altres coses més abstractes com podrien ser, per exemple, doncs, les notícies, no? O l'actualitat. Llavors, amb aquest intent de mesurar l'actualitat, la seva mà, mesurant, apamant, doncs passa per damunt de la pantalla i de l'emissió televisiva que hi hagi en aquell moment. Doncs amb aquesta obra que tenim la sort de poder oferir ara mateix per Televisió de Mataró, acabem aquesta entrevista. Moltíssimes gràcies, Alexandra. Moltes gràcies a vosaltres per atendre'ns. I recordar doncs, que podem veure aquesta mostra aquí a Cal Arenas fins al mes de gener i també aquesta segona exposició que es pot veure al MAC a la presó. Hem parlat de castells, hem parlat d'activitats culturals diverses, ara d'aquesta exposició, i ara toca parlar de teatre, perquè demà tenim estrena aquí a Mataró, a la Sala Cabanyes, amb el nom. Segurament molta gent ja sap de què va l'obra, i que sàpiga de què va l'obra no implica que no li agradi. De fet, és una d'aquestes obres que quan agrada, agrada moltíssim. Però això que ens ho explicarà millor és el seu director, l'Enric Bonsola. Benvingut. Hola, bona nit. Que bé, de fet, ens ensenyen a fer un petit fragment, per tant, hi sou tots avui, i també ens acompanya l'Àngels Cabezudo, la Marta de Santos, Antoni Luna i Antoni Martínez, per tant, també benvinguts al Mataró al dia. Sí. Parlem d'un nom que realment, d'una obra que és coneguda, i ara ho deia, és una obra d'aquestes que quan l'has vist un cop no et molesta veure la 2 i 3 perquè t'acaba enganxant. Sí, sí, de fet a mi m'ha passat, he vist la pel·lícula la francesa, he vist l'obra de teatre del Joel Joan, he vist la TV3, també la van fer i me l'he mirat unes quantes vegades abans de decidir fer-la. Vull dir que agrada, és una obra que agrada, és un text molt, molt potent i jo crec que bueno, nosaltres ens ho passem molt bé. Vull dir que...
En aquest cas, la versió és de Jordi Galceran. Uh-huh. Ara, com comentaves, l'obra original és de Matí de la Port i d'Alexandre de la Patilliach, però sí que ara l'adaptació doncs, és d'en Jordi Galceran. Quan adaptes una obra, acaba modificant-se una miqueta del que és originàriament? Mires a mantenir al màxim el que és l'obra original? Com l'acabes portant, per exemple, a una sala com la de Mataró? Bé, la versió de francesa i la catalana hi han detallets que per temes de traducció era molt més fàcil canviar cosetes, però en el fons el text és el mateix i varien molt poques cosetes. El fet de transportar-la a la saleta és un espai reduït, però que et permet jugar amb l'escenari, el pots posar allà on vulguis, no? Les cadires pel públic les pots posar on te creguis més convenient. I nosaltres hem jugat amb això, hem creat un menjador, tenim públic als dos costats, els tens a res, a tocar, i que això també implica certa concentració i que sobretot el públic percebi l'acció d'una altra manera. El ser tan proper és molt vivencial, també. Això t'anava a dir, la saleta té sempre aquest component diferent que et fa conobre, que pots fer un lloc que et canviï completament per tot el que t'aporta. Mm-hmm. Sí, és això, el fet de tenir el públic a... és que n'hi ha un metre en algun moment, doncs per l'actor és un repte, amb l'Àngels ho parlàvem, que ella no ha fet mai una saleta, i impacta molt com a actor, i pel públic també, perquè tenir els actors que estan allà dient tot el que han de dir i fer i desfer, ostres, hi ha un punt incòmode, depèn de com, no? I ens agrada també jugar una mica amb això. Enric, t'estrenes en la direcció. Què tal ha anat això? Bé, ha sigut una experiència molt maca, la veritat. Ells m'ho han posat molt fàcil, s'ha de dir. Però molt xulo, la veritat. Tenia molt clar que volia fer aquesta obra. No sé si en faré alguna altra, suposo que sí, però aquesta la tenia molt clara i he tingut l'oportunitat de fer-la i la veritat que l'he gaudit molt. I ha sigut una feina molt, molt fàcil. La veritat que amb ells ha sigut un treball molt divertit, també. Hem rigut molt. Més potser del que convindria en algun moment, però l'experiència molt maca, la veritat. I per si algú que no sàpiga de què va el nom, no direm gaire, però és un nom que ho canvia tot. Sí, de fet, el meu personatge ha de ser pare i tria un nom que no agrada als seus amics. Una cosa que ens pot passar molts cops, però no acostumem a dir, No, exacte. Dius, ai, quin nom més maco. I ja està. Doncs aquí la cosa es complica una mica i una mica més després. Demà tenim l'estrena, 9 de la nit, sí. A la saleta de la Sala Cabanyes. Exacte. Hi haurà més obres, més dies de funcions, per tant, perquè us puguin venir a veure. Per tant, qui no pugui venir demà, tindrà encara més oportunitats. Sí, el cap de setmana i el següent hi tornem. Gràcies per avui, per ser amb nosaltres. No, vosaltres. Us deixo el nostre escenari que tenim davant de la taula, perquè també ens podeu posar aquest petit tastet, per si algú no està acabat de començar, doncs ara té l'oportunitat de fer-ho amb vosaltres. Perfecte. Gràcies. Gràcies. I ja heu pensat quin nom li posareu? Tenim una idea força definida, sí. No li posareu Enric, com el papa i l'avi, no? No, és una persona totalment diferent. Mm. No, per tot el més un nom clàssic. Mateu. Pau. No, el meu fill no serà apòstol. Pau no era apòstol. Com que Pau no era apòstol? No era un dels 12 apòstols, no? Home, doncs estaria allà a la banqueta a punt per sortir. A veure, hem de tenir en compte les seves preferències, els seus gustos, el que a ell li agrada. Lleó. Elefant. Parleu Messi. No. Grau? No, aquest és massa normal. Iris. No, el meu fill serà un nen. Bueno, Iris és nen i nena. El meu fill serà nen. Jaume. No. Maurici. Maurici? No. Ivan. No serà tan rus. Melcior, Gaspar. Baltasar. Va, dona'ns una pista, Vicent. Una pista? Vinga, va. Comença per A. Àlex, Alexandre. No. Albert, Alfred. No. Abelard, Agapit, Amadeu, Anselm, Anastasi. Quina mena de noms són aquests? Andreu? Ah, no, Andreu, Urteu, rima massa, no? Exacte.
Anaclet? Agent secret? Antoni? No, aquest és massa original. Doncs Atanasi. A parlar. No? No. Alfons. Ei! Fins aquí, no? Sí, fins aquí. Exacte. I hem reservat els últims minuts del programa per parlar de cinema, com sempre, amb en Jacint Fornols. Aquí ja tenim aquí, Jacint. Hola, bona nit. Però avui també ens acompanya en Jesús Notario perquè ens s'acosta una altra edició del film, el Metrofilm. Hola. Jo dic, ja, 12a edició, això va fent, eh? Sí, sí, anem ja mitja, una dotzena, què dic mitja? Una dotzena ja. Una dotzena, no està gens malament. No podem queixar. Per anar-se consolidant està prou bé. Sí. Aquesta dotzena edició del film tenim, de fet, moltes coses a explicar, però a mi, Jesús, ens portes una cosa exclusiva, m'han dit. És que vull començar per aquí ja, perquè doncs per anar a posar una mica... Bueno, exclusiva, a veure, nosaltres cada any fem un petit anunci del mercat del film i que el passem sempre davant de cada projecció i sempre intenta ser una creació que hem fet nosaltres, bueno, o algú vinculat doncs, a l'Hotel Elèctric, no? Però bueno, pues aquest any hem fet una creació homenatge també al 175è aniversari de l'arribada del tren a Mataró o de la sortida del tren a Mataró. I bueno, no sé si el voleu posar, però que no cal que el veiem sencer. Mira, agafarem celebrar un fragment aquest inicial d'aquest tràiler d'aquesta dotzena edició, que és la que veurem a partir d'ara. Res, un fragment i tornem. Ara la recuperem, diuen, doncs mira, hem fet molta prèvia, bé, doncs, ara farem una mica més, digues. Jo voldria dir una cosa per començar, i és que això no només ho organitzem Hotel Elèctric, sinó que comptem també amb el suport del MAC, del Mataró Art Contemporani, que és el que una mica ens cedeixen bueno, per tot el tema d'organització, tot el tema d'espais, i ho fem, diguem que, en col·laboració amb ells, d'acord? Ara parles d'espais, teniu tres espais diferents, mm-hmm. per tres propostes diferents, si et sembla anem primer pels curts, que aquest és el que fa nou. Sí. Bueno, nosaltres sempre hem intentat tenir espais de la ciutat alternatius o diferents, no? La gent sempre pensa en el Monumental o el Foment, i sempre hem pensat en diversificar per el tema de que el cinema es pot veure o es pot intentar passar doncs, des de diferents llocs i plataformes. No? I bé, l'acte principal, el que s'havia de dir mercat del film, el que va començar a ser un mercat del film, que volia dir presentar tota una sèrie de propostes de curtmetratges, de ficció, d'animació, de documentals, etc. Tot això serà dissabte a partir de les 6 en el Cafè Nou, que és un espai que vam estrenar nosaltres l'any passat i que ens sembla idoni per passar curtmetratges, perquè això no és un acte multitudinari de com una pel·lícula de Spielberg, i per tant el Cafè Nou té el nombre de places ideal per bueno, anar acollint gent al llarg de tot el certamen. Ara sí, escolta'm, ara tornem amb el segon ubicació, però sí que podem veure aquest fragment que comentàvem, i per tant, res, el veiem, i ara l'analitzem, no cal analitzar-lo, anem-lo a veure, ja està. Ara anirem veient imatges mentre en parlem, però Jesús, és una part de la qual que ens comentaves, no? Aquest tren que aquest any doncs, està d'aniversari a Mataró i que
es vincula amb aquest mercat del film. De fet, el tren és un element cinematogràfic espectacular. Sí, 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 el cinema està vinculat directament al tren i l'Orson Welles deia que el cinema era el tren elèctric més car del món, i el cinema, evidentment, la idea aquesta de vies, no? de cinta contínua, no? Fa pensar en vagons, fa pensar... Bueno, sí, sí. Però nosaltres no ens hem enfocat en aquest aspecte del tren, no? Com a maquinària, sinó perquè ens volíem unir, diguem, a la celebració del centenari aquest, no? del tren Mataró-Barcelona, tot i que nosaltres hem volgut posar-hi una miqueta d'un apunt una mica diferent de qui utilitza el tren ara i parlar... Bueno, no parlem, és una presentació molt senzilleta, eh? Parlàvem del bar del Cafè Nou amb aquests curts, mm-hmm. Però després també tenim el llargmetratge. Sí, inaugurem, bueno, estem encantats perquè inaugurem amb La paradoja de Antares, que és una pel·lícula fantàstica de Luis Tinoco, que és un crac dels efectes visuals. Ell té una empresa que es diu Onirical Studio i des de fa molts anys està treballant per Filmax, per moltes pel·lícules de terror, i fa efectes visuals, fa efectes especials, i s'ha llançat una miqueta ell sol, quasi, pràcticament, a fer una pel·lícula, que és La paradoja de Antares, rodada en un local de Mataró. Afortunadament, argumentalment, passa tot a dintre d'un espai, per tant era molt fàcil, doncs no necessitaven grans decorats ni grans coses, i la veritat és que és una pel·lícula de molta tensió, que és de ciència-ficció però també té un punt místic, i que ens encanta poder estrenar al cinema Foment. Abans he dit que volíem desvincular-nos, però no, aquesta pel·lícula s'ha de veure al cinema en unes condicions de foscor, de qualitat de so idònies, doncs, per la qualitat que té. Hem parlat del Foment, del llargmetratge, hem parlat del Cafè Nou, dels curts... Però bueno, m'he deixat de dir una cosa, disculpa, que és que el Luis Tinoco vindrà, presentarà la pel·lícula i després el film... Sí, clar, clar, perquè no tenim tants creadors de nivell així tan internacional. Pensa que la pel·lícula ha estat a molts festivals del món. Aleshores, vindrà i després de la pel·lícula hi haurà una xerrada o preguntes, depèn de com estigui l'audiència. Però a més, just venim amb una novetat, que és aquesta marató d'animació, i amb una estrena per vosaltres també d'un altre espai, que és aquest espai Mataró Connecta. Sí, nosaltres, ja he dit, ens agrada anar provant, fer tastets, no? Som tastaulletes, i aleshores, bueno, va sorgir la possibilitat de col·laborar amb l'espai Mataró Connecta't i també amb el Tecnocampus, perquè, bueno, vam dir, tenim una sèrie de cursos d'animació, en comptes de fer-los en el mercat del film i estirar molt la sessió de dissabte, anem a fer un invent. I, bueno, hem fet un invent que és passar tot el que s'hi deia animació, que té dos blocs, el bloc d'una assignatura d'animació que es fa al Tecnocampus, que es presenten tots els cursos que s'hi fan allà, i també tenim la col·laboració d'una altra empresa d'animació local, que es diu Owo Time, que fan animació per Disney, i ens presentaran en primícia alguns capítols d'una cosa que estan treballant per Disney ara, però a veure, no fan Frozen de Disney, fan sèries secundàries del canal Disney, doncs ens presentaran també capítolets d'aquestes sèries. I hi haurà una sorpresa que després, és que no ho he desvetllat gaire, però sabeu que hi ha una pantalla molt gran a fora, no?, a Can Xammà, doncs que acabarem... Passaran coses. Passaran coses, no sé, com focs d'artifici, diguem. Ens deixem res? Doncs no ens deixem res, que jo sàpiga, no, bueno. Tot plegat comença dijous vinent. Dijous vinent. Per tant, una setmana justa. Una setmana justa, per això hem volgut venir avui, perquè si no ja us ho perdíeu, estàs ja enviant a la festa i això s'ha de pisar abans. La setmana vinent no tindreu tants, anava a dir oients, imagina't, tants espectadors. Perquè els tindreu tots vosaltres. Perquè estarem tots al Foment veient la pel·li. Heu de posar el Foment a pantalla petita, amb el Mataró al dia al costat, i així compartim l'audiència. D'acord. I de fet, si et sembla just, et podem convertir també ara a la secció del cinema amb en Jacint, et convidem a quedar-te. Perfecte. I és que en Jacint ens porta una altra vegada una cartellera, ara sí, eh? Divendres, no aquella del dimecres, que ens va tornar una mica... Bé, però amb la que comencem s'estrena avui. Això sí, no anem bé, eh? No anem bé. No, perquè aquestes coses són fixades al calendari i tu saps que és divendres, perquè tens estrenes al cinema, te les posen el dijous i no saps en quin dia vius. Els haurem de dir els exhibidors. Quina comença el dijous? La del Marvel? Òbviament. Quina havia de ser, no? Exacte. De Marvel, és l'última pel·lícula, aquesta en clau femenina, tenim a Capitana Marvel, i no sé si m'havies dit dues o tres superherois més. No, o sigui, la Capitana Marvel i dues superheroïnes més. Un total de tres. Home, hi havia una mancança entre els superherois, sempre són homes, i fora la Viuda Negra, que interpretava l'Scarlett Johansson, hi havia molt poques heroïnes i ara protagonistes. Com va canviar tot. I ara, aquí, la Capitana Marvel, àlies Carol Danvers, s'ha aconseguit alliberar dels tirànics Kree i s'ha venjat de la intel·ligència suprema. Però això crea una disbauxa a l'univers, i què passarà? Que té que anar en un forat de cuc, però allà
li passa una cosa molt especial, ja se sap que els forats de cuc, no sap el que succeeix a dintre, que els seus poders es repartiran en dues dones més. I a partir d'aquí hauran de formar un equip que es dirà The Marvels. I hauran d'aprendre a lluitar juntes, aquestes tres superheroïnes, per salvar l'univers. Estem en la pel·lícula número 33 de Marvel. Com s'acaba això? No ho sabem. Mai. No, 33 de Marvel, i aquesta és la seqüela de Capitana Marvel de l'any 2019. El que sí és interessant és la directora, la Nia DaCosta, que va dirigir una pel·lícula de terror que es deia Candyman. I bé, el que és interessant és que tot l'equip, les superheroïnes, són dones. La directora és una dona i a veure què resultarà d'això. Jo crec que és pels fans de Marvel, ja se sap, no decepcionarà. No tenen mai prou. De fet, és una de les pel·lícules curtes, aquestes, de Marvel. O sigui que els que se'n vulguin veure superheroïnes, aquesta és la seva pel·lícula. Si, en canvi, no volen res de comèdia, res de superherois, però sí que volen comèdia, una plena d'embolics, dirigida per Juana Macías, tenim El Favor. Sí, a veure, això és una comèdia d'embolics, ens situa en una família d'aquelles rica, rica, que són els Gallardo, i que estiueixen en una masia supercuidada, molt bonica, que els hi cuida l'Amparito, que és com la seva tata, i al final és com una segona mare per ells. Però un bon dia reben la notícia els tres germans Gallardo aquests que se'ls hi mor l'Amparito. I què passa? Que aniran a l'enterro. Però allà a l'enterro l'Amparito ha deixat que vol que l'enterrin al panteó familiar. I això els Gallardo, no, home, el servei en el panteó familiar, nada de nada. I a partir d'aquí, l'Amparito té una sorpresa, una carta, on hi ha tots els draps bruts de la família. Bé, i a partir d'aquí ja està l'embolic liat. Recordar que la Juana Macías ha fet De perdidos al río, Bajo el mismo techo, Fuimos campeones, etc etc, tot comèdies. I està interpretada Imma Cuesta, Diego Martín, Pere Ponce, o sigui, una pel·lícula d'aquelles d'embolics, ja ho dic, el que li agradi la comèdia, aquesta. I Del Favor a Un amor, de directora a directora, en aquest cas Isabel Cuixet, adapta la novel·la jacint de l'escriptora Sara Mesa. Sí, és una novel·la de molt d'èxit, i bé, i parla d'una relació una mica tòxica, ens explicarem. La Nat és una noia de 30 anys que fuig de la ciutat perquè està completament agobiada i se'n va viure en un poble d'aquest perdut al mig de l'Espanya rural, i allà es trobarà l'hostilitat dels veïns, que hi és aquesta persona nova que ve aquí, que tal i que qual, i l'home que li lloga la casa també és una mica així cràpula. I què passarà? Que es veurà acceptant la relació amb un home. Una cosa que mai, una mica, una relació una mica estranya, i ella mai havia pensat que faria això. Què passa? Que és una relació d'aquelles una mica tòxica. I a partir d'aquí, ella es té que començar a esbrinar per què. Per què fa això que ella pensava mai que ho faria? Cal dir que la Laia Costa dona vida a la Nat, i a veure si ho diré bé, el Hobbit Koucherian, que és un actor que va guanyar el Premi d'Interpretació de Repartiment al Festival de Sant Sebastià. O sigui, és una pel·lícula, que hagi llegit la novel·la, ja coneixen perfectament de què va, i és l'última pel·lícula de l'Isabel Cuixet, recordar La vida secreta de les paraules, Nadie quiere la noche, etc etc. I ara parlem de dues pel·lícules que no coneixerà molta gent, jacint, perquè els personatges són nous. Un d'ells és Doraemon, el nuevo dinosaurio de Nobita, una altra gallina dels ous d'or, Doraemon. Només cal dir que, a veure, els que els agradi Doraemon i Nobita ja saben que tenen una altra possibilitat de divertir. Aquesta vegada en Nobita es trobarà un ou, que és un fòssil. Un ou de Doraemon? No, un ou, que és de dinosaure. El portarà a casa i resulta que li sortirà un dinosaure. Ah, o sigui que el títol enganya, perquè clar, Doraemon, el nou dinosaure, jo em sap que el Doraemon passava a ser el dinosaure d'en Nobita. No té res a veure amb això. No. Val. I a partir d'aquí hauran de portar el dinosaure en una altra dimensió i portar el dinosaure allà on li correspon estar. Bé, són aventures per tota la família i pel que els agradi els personatges de Doraemon i Nobita, evidentment. I una pel·lícula que també s'estrena és El Senyor dels Anells, La Comunitat de l'Anell. S'ha estrenat, l'estrena. No, t'anava a dir, clar, fa 22 anys que es va estrenar. Sí. En aquest cas, una pel·lícula guanyadora de 4 Oscars, que també va tenir la seva repercussió en el seu moment, l'adaptació de la obra de Tolkien. I escolta, i d'aquí 40 anys, quan la tornin a remetre al cinema, tornarà a omplir sales. Esperem, a veure, és que realment va marcar una fita amb Peter Jackson, el director, amb aquesta pel·lícula. És que Tolkien és molt complex de portar al cinema, i ell es va inspirar amb els dibuixos i retrats que va d'il·lustradors per donar consistència a les imatges.
va reproduir Hobbiton, etcètera, etcètera. I aquí és la història. La Comunitat de l'Anell és la primera part, perquè està dividit, són tres llibres, La Comunitat de l'Anell, Les dues torres i El retorn del rei, i en aquesta part ens explica ni més ni menys que el tímid Frodo Bolsón té que portar l'anell, li encarreguen una tasca molt difícil. L'anell aquell Kafka de Sauron el té que destruir el Monte del Destino, i a partir d'aquí haurà de fer un viatge per tota la comarca, sortir de la comarca i arribar i destruir això. I això ho veurem al llarg de tres pel·lícules, i aquesta és la primera part. Interessant, pel que no l'hagi vist al cinema, que la vagi a veure al cinema. No és el mateix veure-la a la casa o veure-la en un mòbil. Jo recomano, sobretot, que la vagin a veure al cinema. Una d'aquestes pel·lícules que envelleix bé, de fet, dels quatre Oscars que va guanyar, crec que era millor vestuari, millor maquillatge, millor fotografia, banda sonora, i cal dir que veure l'Elijah Wood, l'Ian McKellen, Viggo Mortensen, Sean Austin... És un repartiment de luxe. Evidentment. I marxem al Foment perquè si algú no va poder anar a veure la setmana passada, de fet encara ho pot fer, però també arriba al Foment el Sabent aquell, que és justament doncs, aquest biòpic sobre l'Eugenio. Sí, que va dels anys 60 als anys 80, no abasta tota la seva vida, i explica, ni més ni menys, basant-se en els llibres de Gerard Jofre, que és el seu fill, que els llibres són Eugenio i Sabent aquell que diu, es va basar en aquests dos llibres, el David Trueba, per fer aquesta pel·lícula. Interessant, molt interessant, i sobretot el David Berger Verdaguer es mimetitza, però completament amb el personatge real, que va ser l'Eugenio, el còmic. Ens explica una mica els dimonis també que tenia Eugenio a dintre seu, com no era realment allò d'un senyor que fos molt feliç, sinó era un molt introvertit, pessimista, tancat en si mateix, etc. I també la Carolina Justen, el paper de la seva dona, de la Conchita, ho fa realment bé. Jo crec que és una d'aquelles pel·lícules que pot interessar molta gent. Aquesta és la proposta cinematogràfica, llegint... I el dijous... Ah, això, dijous, perquè, és important. Perquè, empalmant amb el que ens ha explicat en Jesús, cal dir La paradoja de Antares. Aneu-la a veure perquè és una pel·lícula d'aquelles que sorprèn. Jo vaig quedar molt sorprès al veure-la. Per què? Perquè dius, està rodada a Mataró, com ha explicat el Jesús, en un lloc, i tu estàs realment en un centre d'observació còsmica del SETI, on te fan, envien senyals per veure si hi ha vida alienígena, i imagina'ns, una persona descobreix una senyal que li torna codificada, i és el descobriment més important que s'ha fet mai. Però en aquell moment també rep una trucada que el seu pare té molts de problemes a l'hospital i s'està morint. I a partir d'aquí, a la part, què té que triar? La troballa aquella científica, perquè si ho deixa allò, desapareixerà. O anar amb el seu pare. És molt interessant, eh? Jo penso que Luis Tinoco ha fet realment una pel·lícula sorprenent per ser un debut. I a més, l'actriu Andrea Trepat està increïble en el protagonista d'aquesta dona que intenta resoldre aquesta situació. Això serà dijous que ve, en dijous aquesta ve. Estrena d'aquest 12è Mercat del Fil ja. Per tant, gràcies a tots dos per venir avui. Gràcies a tu també. Aquest Mataró al dia. Nosaltres ens aixequem perquè acabarem ja amb l'agenda, les propostes d'aquest cap de setmana que tenim nosaltres, doncs, a més de tot el que els hem proposat, els hem estat explicant al llarg d'aquest dijous cultural. Anem a repassar, per tant, tot el que podem també fer, a més d'aquestes propostes de Mataró i també la comarca. Per exemple, què tenim? Doncs el proper divendres, demà, a partir de les 9 de la nit, a la Capella dels Dolors, comença aquesta 41a setmana de la música antiga que els explicàvem amb les Filles del Cor. És una de les primeres propostes d'una setmana que tindrà diferents concerts per poder-los anar a veure. Seguim, avancem una mica més també per veure d'altres propostes que podem fer. Seguim a demà, hem passat de demà a les 9 a la mateixa hora, però de la Capella dels Dolors a la Sala Club. En aquest cas tenim a Sohai, que és una d'aquestes propostes també de concert, evidentment una completament diferent de l'altra. Dues propostes musicals, podem però seguir explicant d'altres activitats. En aquest cas també canviem de registre, tot i que seguim parlant de música. Aquest 34è cicle, em deixava una X, del concert d'orgue a les 9 de la nit de dissabte, per tant, d'aquí dos dies, a l'església parroquial de Sant Feliu de Cabrera de Mar. Propostes que ja s'escapen una mica de la capital del Maresme. Són algunes de les propostes doncs, que podem portar en aquesta agenda cultural que també els portem, i nosaltres el que fem ja és acabar aquest Mataró al dia. Avui els deixem amb Carola Ortiz, cantant, en aquest cas, de Cantarelles. És una de les propostes que els portem per aquest dijous. I tornem demà puntuals a partir de les 8 del vespre. Bona nit.
como si fuera una...